especialment aquells que ho estan passant més malament, perquè són, a ben segur, qui més ho necessiten. Allunyem les cabòries, allunyem les rufolades, els mals de cap i fem net. Airegem-nos una mica, obrim portes i finestres i que l'esperit de la festa ens sadolli. I si tens un amic o una amiga, un company o una companya, germà o germana, veí o veïna, estimat o estimada, qualsevol familiar que necessiti festa i no s'hi atreveix perquè creu que la seva situació no li permet gaudir-la, digues-li que és la millor manera d'agafar optimisme, que se la mereix i també que és la millor medicina. Licor d'herba bona que no arregla res, però que ajuda a sentir-se despert. I si convé, arrosseguem-los. Aquests dies hi han de participar tant sí com no i gaudir de la festa més que ningú. I els que no puguin, porteu-los-hi la festa a casa, allà on siguin.